Nerea, podries explicar en les teues paraules què expressa Ausiàs Marc a través de la primera estrofa? L'autor compara el seu estat anímic amb els vents. Molt bé. Enumera tots els vents que hi apareixen. Mestre, ponent, grec, tramuntana, llevant, xaloc i micront. Moltes gràcies. Compta amb les teues paraules el que has entès del text. Que plaer de ma vida ajuda a Tirant a tocar a la princesa, en compte que ella es pensa que plaer de ma vida és qui la toca. Què penses sobre el que has llegit? Has de tindre en compte que el llibre es va escriure entre l'any 1460 i 1464. M'ha sorprès que un text eròtic es tracte en aquella època. Quina obra va escriure Joanot Martorell? Tirant lo blanc, Com es considera aquesta novel·la? una novel·la de cavalleresca. Quin tipus de crisi pateix Europa, i concretament Catalunya en el segle XV? Quines conseqüències se'n deriven pel que fa a València? És una crisi econòmica i social de la Corona d'Aragó que passarà en mans del lideratge a València. Molt bé. Podries citar alguns dels edificis que s'edificaren a València durant el segle XV? A quin estil arquitectònic pertanyen? Sí, són del segle XV, és un estil gòtic i religiós i són, com per exemple, la Llotja de València, les Torres de Serrans, el Mercat i la seua catedral. A nivell literari, com es coneix aquest segle? Podries citar algun autor? Sí, s'anomena el segle d'or i va ser el segle que els artistes proliferaren, com Jordi de Sant Jordi, Joan Ruiz de Corella, Isabel de Villena i molts altres, com Ausiàs Marc. On s'instal·la la primera impremta de la península Ibèrica? Quines conseqüències tingué? S'instal·la la primera impremta del segle XV en la península Ibèrica, però això produeix una revolució cultural i social que també divulga les llengües romàniques. Quin important canvi de mentalitat es produí a conseqüència de l'aparició de l'humanisme? Ja que l'humanisme també va existir el teocentrisme, que era l'home el centre de la societat, i va difundir-se també l'antropocentrisme i la posició de l'estructura medieval, en caràcter piramidal. Quina era la indústria més pròspera de València al segle XV? La indústria de la seda. Quin edifici es construí al centre de València en el segle XV? Es construí l'edifici de la Llotja de la Seda. Quina era la seva funció? El comerç i les transaccions econòmiques. Totes les escultures de la llotja van ser elaborats per artistes valencians. No, hi havia també alemans. Quines característiques tenen les garoles i altres detalls escultòrics? Hi abunden les escenes satíriques i obscenes. Què pensen el Turmeda sobre els diners? Els diners són la causa de tots els mals que afecten a les persones. En quin any fou escrit? En 1397. Respecte al tema que tracta el poema, penses que ha canviat molt la consideració que se'n fa? No ha canviat res, la gent segueix amb la codícia dels diners. Quina és la professió que exerceix Jaume Roig? Va estudiar Medicina i Arts. Quina altra activitat exercí? Va ser examinador de metges, conseller de València i escriptor. I quina obra va escriure? L'obra de l'Espil. De què tracta? És una forta crítica contra les dones de qualsevol edat i condició. Dins de quin corrent cultural se situa? De l'humanisme.